La Diputació de València posa a la teua disposició el Servei de Mediació Ciutadana a través del qual el teu ajuntament pot ajudar-te a resoldre conflictes hipotecaris i familiars de forma totalment gratuïta. Què és la mediació ciutadana? La mediació és un mètode per a resoldre conflictes hipotecaris i familiars a través del diàleg. Quins problemes pot resoldre? Conflictes hipotecaris. El Servei de Mediació assessora jurídicament i defen front als bancs a aquelles persones que per culpa de la crisi es troben en greu situació o risc de perdre la seva vivenda com a conseqüència d'una hipoteca. Conflictes entre familiars. Un professional imparcial escolta les parts i de forma neutral proposa acords per evitar disputes econòmiques familiars i, en definitiva, tot allò relacionat amb la convivència familiar. Com es pot accedir al servei? Si necessites mediació hipotecària o familiar, simplement has d'acudir al teu ajuntament i sol·licitar el servei de forma totalment gratuïta. Diputació de València.